Què et passa, Foracotxe? Què passa, Foracotxe? Tres minuts i tres quarts de dues del migdia. A la segona hora, RAC1, la gran pregunta. Què passa, Foracotxes, Jair? Què hi passa avui? Per favor, la pregunta del dia, no pot ser més personal, és... ¿Cuánto pesa vuestra mierda? Es refereix a una cosa literal? O allò que diuen mierda li diuen a tot, no? Esta és mi mierda, no? És la teva feina, és la teva, el teu entorn... No. Que poc coneixes Foracotxes, Quim. Estan parlant d'excrements humans. El tio ho explica molt clarament. Ai, per favor. Pues eso, ¿alguna vez os habéis pesado antes y después de cagar? Yo lo acabo de hacer y resulta que entre excrementos más orina he descargado 1.100 gramos de mi cuerpo. Què m'estàs dient? És molt o poc, això? No ho sé, doctor. A veure, home, és un quilo. Seu doctor. Sí, jo això ho faig sovint quan vaig al metge i m'he de pesar. Abans si i després. Si un cap de setmana, si un cap de setmana m'he passat, intento evacuar molt. No, ho intento, però és que això no, és una cosa que no va intento, a voluntat. No és una ciència exacta, Xavi? No, sí. Tu pots, quan vols. Mira, ara vaig a... Sí, jo controlo. Vaig a obrar. I tant. Sap molt de greu, sap molt de greu treure aquest tema a tres quarts de dues del migdia. Sí, no, no, molt de greu, estem però... siguem bastant finets. Però, nois, ja sabíeu... Nosaltres. Ja sabíeu el que fèieu quan vau comprar la segona hora. Un senyor respon... I si te llegues a dutxar, pierdes 5 quilos. Com ja dient, un tio prou guarro per pesar-se abans i després. Doncs encara en perdria 4 si li saltés la ronya que porta a sobre. Imagina't, un altre tio pregunta, s'ha preocupat, a ell li sembla molt perquè pregunta ¿cuántos meses hacía que no cagabas? No, perquè igual és una cosa... No, no, és una cosa diària. Ell després ho explica, eh? No sabem el pes mitjà de, del que seria la femta, doncs, ara, de cada deposició. Clar, si voleu, farem una mitja amb les respostes. Es pot fer una mitja. Ells fins i tot ho han intentat. Es torna molt científica la cosa, eh? On un senyor diu... Sí, alguna vez lo he hecho por curiosidad, pero ni por asomo un kilo de mierda. Creo que eran 200 o 300 gramos. Ja comencem amb els problemes. És quan... quart de quilo, eh? Quart de quilo? Posi'm un quart de quilo. Quan un senyor entra i diu... Yo esta mañana cagué a Ramón, un hermoso retoño de piel morena de 1.500 gramos. Después lo bauticé. Oi, oi, oi. Ramón li ha posat. Li ha posat Ramón a... Li ha posat nom i tot. Sí, un quilo, sí. Quilo i mig, eh? Quilo i mig. Home, clar, és que, escolta'm, Déu-n'hi-do, un quilo i mig, eh? És que depèn de la persona, clar, cada persona és un món. Potser no. El tio que està dient això no deu ser el mateix que vagi al lavabo en Shaquille O'Neal sí. Que en Fofito. Però escolta, hi ha gent que no t'ho esperes, eh? Hi ha gent que està feta un pinzell i, escolta, tu, cada cop que hi van... És veritat. Has d'avisar els bombers, eh? Sí, és veritat. Bueno, aviam, jo tinc un fill de 2 anys que... Això anava a dir jo. Ah, no, no. Els nens de 2 anys... Quan s'hi posen, dius, però d'on ha sortit això, si és més gran que tu, fill meu? Perquè són elàstics amb tot. Els nens. També. S'inflen. Es van donant... I després recupera la fórmula. Clar, està molt bé, està molt bé. Un altre senyor diu, una vez lo hice con una meada en la que perdí 200 gramos, va, si va, mal va. No recuerdo. Però què m'estàs dient? Bueno, 200 grams, si ho fas, en mil·lilitres... Sí, no, és veritat. No puc estar, és com un got, és un got. Un got, potser sí que l'ompliríem. Home, Xavi, quan... 200 grams... Ai, un zurito. Què és un zurito? Un zurito, un got d'aquests plans. Ah, no sabia que es deia zurito. Sí, dels típics bascos. Sí, sí, un zurito. Ah, d'aquests plans, molt bé, d'acord, molt bé. Vols dir que allà hi Bueno, Xavi, en fi, és igual. Ojo que arriba l'enginyer amb un estudi, eh? Vinga, va, molt bé. Va, mireu el que ha escrit aquest senyor. Diu, yo empleé el siguiente método experimental. 1. Medir mi masa antes de giñar. Resultado, 70 kilos. 2. Realizar el acto de defecar. Tiempo, 20 minutos. 3. Medir mi masa después de giñar. Resultado, 68 kilos. Primera conclusión, mis heces han pesado 2 kilos. Comprobación de resultados. 4. Recoger las heces del retrete y medir su masa. Resultado, 2,5 kilos. Ahí. Segunda conclusión, la desviación del valor teórico puede deberse a que las heces hubieran absorbido parte del agua del retrete. Tercera y definitiva conclusión, dado que la desviación no es muy alta, podemos dar por finalizado el experimento. Pasos finales, 5, devolver las heces al retrete, 6, lavarse las manos, 7, tirar de la cadena, 8, abrir la ventana, 9, subirse los pantalones. Bravo. Bueno.
Perquè després digueu que Forocoches diuen les coses pel broc gros, no. I no és així. No és així. És científic. És científic i s'hi posen de sistema professional. De totes maneres, hi ha una cosa que no em quadra. Si tu vas amb tanta precisió, perquè no directament fas les teves necessitats damunt d'una balança? Molt bé, sí senyora. I tant, Candela. Ja ens ho expliques dilluns? Resulta que la més guarra de Forocoches és la Candela. Jo vaig veure ahir al supermercat aquell... Una senyora que ho feia allà i per pesar, i llavors què? Ho etiquetava i ho passava per caixa. Ah, clar, les balances aquelles de les fruites, peses vostè. I on està el preu? On està el preu? No sé si està mierda humana. Hi ha un botó que... Que sea suyo? Un botó que hi ha una caca de l'Arale, llavors allà ho fas així i ja et surt el preu. Ai, ja, Déu meu. L'etiqueta. Ai, Déu meu. Un senyor posa... Bueno, no és que posi en dubte el mètode científic d'aquest senyor, però... No, però m'agrada molt més el de la Candela, eh? Agafes la bàscula de la dutxa, sí, aquella, ja, i després, el que vingui després, però què has fet aquí? Mira. Què ha passat? Ve algú pesar-se i, bueno... Un senyor avui diu... m'he pesat i tot el dia que em fan pudor els peus. Tio. No sé què té a veure una cosa amb l'altra. No sé què ha passat. I la Candela que tot el dia va rient. A veure, jo només deia un consell per ser precís. Que sí, que sí. No, i tant. És que per què complicar-se la vida? I que, a veure, que podeu separar la bàscula del tema amb algun, jo què sé, amb paper de plata, per exemple. Sí, per exemple, ja el que faltava. Ja ho està sofisticant molt, eh? Bé. Oye. Que no ho hagi provat. Bé, nois, el senyor diu, muy buen método. Sí, senyor, una cosa. Solamente expulsaste mierda de tu cuerpo, nada de orina, o mientras cagabas meabas en una botella y pesabas la botella al concluir la cagada. Clar, és la contraanàlisi, no? D'un altre que també vol saber ben bé quina està la metodologia. Exacte. Un altre senyor torna al tema de les mides i els pesos, diu exactamente un kilo, ni más ni menos, ya que cuando voy al acto en cuestión siempre digo voy a echar un kilo de mierda al váter. Però ell arrodoneix. Sí, arrodoneix. I un senyor... potser ha desenvolupat aquesta mena de superpoder de decidir què vols treure. Avui un quilo. No, doncs... Ara avui mig quilo. No sé, potser hi ha un tio molt crític amb el tema, ai, ja emprenyat, que diu, què passa? ¿Es que todos los días cagamos igual o qué? No es lo mismo plantar un pino y embozar el retrete que ir con cagalera y hacer un Picasso en la taza, por lo que el peso es inversamente proporcional al trozo de mierda que caguemos al segundo. Ai, sí. Y a su tamaño. Por favor. Per favor. I al final de tot hi ha un home felicitant el creador d'aquest fil i dient-li, ánimo, los cerdos echan 2 kilos de mierda al día. Estás cerca, amigo. Així rematen aquest tema els amics de Forocoches. Moltes gràcies, Jair. De res. Què passa? Què passa, Forocoches? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?